L'any 2005 es va fer un descobriment extraordinari a Catalunya. Es va descriure una nova espècie d'amfibi, el tritó del Montseny. En efecte, va ser una notícia excel·lent, però alhora es van encendre totes les alarmes, perquè es va estimar que el nombre total d'individus adults d'aquesta espècie no superava els 1.500 exemplars, localitzats únicament en 7 torrents del Montseny. Aquesta troballa recent comporta que, a hores d'ara, determinats aspectes de la biologia i dels requeriments ecològics del tritó del Montseny siguin encara un veritable enigma. Per resoldre aquests interrogants i garantir la conservació del tritó, des del 2016, en el marc del projecte Life Tritó Montseny, s'ha intensificat notablement la recerca científica sobre aquesta espècie. Aquest és l'hàbitat del tritó del Montseny, una espècie que només viu aquí i a 6 torrents com aquests en tot el món, i que és objecte d'un projecte de monitoratge. És una espècie que corre un greu risc d'extinció i hem d'estar cada any avaluant en quin estat es troben les poblacions. Com ho fem, això? Doncs el que fem és venir aquí de nit, que és quan hi ha més activitat en l'espècie, i anem amb un equip d'investigadors recorrent aquest torrent i anar comptabilitzant els animals que veiem, geolocalitzant-los, estudiant la seva morfologia, la seva dieta i també les seves característiques genètiques. Durant els seguiments poblacionals, es recull informació de cada individu, com per exemple el pes, la longitud, el gènere, la fase de desenvolupament i l'estat sanitari. A vegades, també es prenen mostres de teixit per analitzar-la genèticament. Així mateix, s'investiga el tipus d'alimentació de l'animal a partir de l'anàlisi de l'ADN present als excrements. Un altre dels propòsits que persegueix el projecte és conèixer detalladament la geologia dels torrents del Montseny i identificar aquells paràmetres que condicionen la presència o l'absència del tritó. Nosaltres agafem trams de riu que tenen una longitud de 20 metres, l'amplada, clar, varia en funció del tipus de riu, i amb aquests 20 metres extrapolem una miqueta la característica del lloc on viu aquest tritó. Nosaltres sabem que és un individu que no té uns grans desplaçaments, no fa uns grans recorreguts, aleshores caracteritzem tant els trams on hi és, on sabem que és present, o en els trams on no és present i es pretén reintroduir-lo. Aquesta caracterització geològica, bàsicament, el que es tracta és de mirar aspectes litològics, és a dir, tipus de roques, i aspectes geomorfològics i aspectes estructurals. Els geomorfològics, el que fem és caracteritzar els blocs que hi ha a la llera del torrent, i la caracterització estructural, molt de detall, el que estem fent és que en diem una caracterització del massís rocós. Es tracta de mirar les fractures que hi ha a la roca, l'estratificació de la roca, és a dir, totes les discontinuïtats que pugui tenir la roca. A més d'aquests estudis, s'han instal·lat estacions de seguiment meteorològic i ecològic en diversos indrets del Parc Natural i Reserva de la Biosfera del Montseny. Amb totes aquestes dades, es pretén conèixer millor la hidrologia dels torrents on es troba el tritó i els efectes que hi té l'escalfament global. Tenim distribuïts pels diferents torrents a uns sensors de temperatures, a uns pressurímetres, que són uns aparells que, bueno, això, que recullen dades de pressions d'aigua i també de temperatura. Quan fem el tema aquest de la recollida dels cabals, diguéssim, de la conductivitat, aquest ara el fem cada setmana. Intentem fer-ho cada setmana perquè ara ens interessa molt tenir el màxim de dades possible, tant per aquests canvis que hi poden haver-hi de sequeres i de pluges continuades. Evidentment, tots aquests estudis que es duen a terme són possibles gràcies a la participació d'un nombrós grup d'experts i gestors. Sens dubte, el coneixement que s'està assolint esdevé cabdal per a la supervivència d'aquesta espècie que havia passat inadvertida fins al 2005.